principi, avui de matí hem tingut la visita del Consell de Cooperació Local, el director general d'Emergències, el delegat de govern, i en principi demà de matí, demà de cas esperam la presidenta del Govern Balear i divendres de matí la presidenta del Consell Insular de Mallorca. Què és que en volen treure d'això? Però volen treure aquesta sinergia entre totes les administracions, donat la gravetat de la destrossa que tenim a cada ratjada. Està clar que s'ha de quantificar pels tècnics, però que si calculant més o menys el que va costar l'espigó, que sabem tots que va costar un rondava d'un 2,5 milions d'euros, això d'aquí ens ha de costar d'haver un 3,5-4 milions d'euros, cosa que, ja com sabeu, l'Ajuntament de Capdepera no té aquests 4 milions d'euros. Per tant, necessitem aquesta sinergia de les administracions supramunicipals perquè puguem pitjar a costes Madrid perquè quan abans facin aquesta inversió i se moguin perquè això no pugui estar d'aquesta manera durant un parell d'anys o durant un any. Això és la prioritat que tindrem aquests dies de solucionar i intentar propiciar aquestes reunions sense cap de demarcació de costes perquè ens pugui donar una seguretat de que més tard o més d'hora això començarà a solucionar. Moltes gràcies.